que tenim el problema. Aquestes especificacions anar canviant el xip perquè a mi universities in the world, the first officials that can take lessons. Diferents entrevistes i diferents trobades per conèixer el que és aquesta Bienal, el que és el ferro. It's burning, it's really beautiful. Campo de Manuel is also a place. És interessant és escoltar el repicar dels martells damunt de les encluses. Amb el producte que haurà sortit. El treballador
un altre. Llavors te trobaràs que la pell potser trempa, més a refredar perquè vol dir una quantitat diferent. Això no serveix de fixar les ferradures. Són els peus, igual que la gent. Encara que... Primer clavem, després bleguem el sobrant del clau, perquè el cavall amb el volume és brusc.
un martell típic català, doncs ens ha fet unes forques també molt xules, suposo un tret de mitjat de darrere, un F5, que té una peça que porta molta feina. El procés, tot el procés aquest de com es fa un Kodai, ens l'ha fet el Josep Moya i tota la seva colla. La primera cosa que es fa és a tallar tot l'entorn. Que ens heu acompanyat, moltes gràcies per aquest dia i mig de forja aquí a la plaça Carrer. Fins d'aquí 2 anys, si tot va bé. Gràcies a tots.